La campanya del musclo del Delta ha començat amb un missatge d'optimisme. Enguany ja recullen els primers musclos criats a la Badia de Roses, una iniciativa que s'emmarca en un esforç per adaptar-se al canvi climàtic i millorar la qualitat del producte. Es preveu que entre el 80 i el 100% de les cries provinguin de roses en els pròxims 4 a 6 anys. És que seria que el 80%, entre el 80 i el 100% de la cria la poguessin fer a roses, entre dues raons. Una, perquè ja han fet una prova pilot que en aquests moments este musclo surt a comercialització i sabem que la qualitat és molt bona. Un, dos, sabem que s'adapta molt bé al Delta de l'Ebre i sabem que no ens genera problemes de quan portem llavor de fora que desconeixem el seu estat de salut. I, per tant, jo penso que ho lliguem tot molt bé i entenc que l'objectiu final ha de ser assegurar el 100% de la producció. Aquesta iniciativa, liderada pels productors rosincs i ebrencs, s'ha iniciat amb èxit després d'una prova pilot positiva. Els productors estan apostant per criances locals com les de la Badia de Roses per millorar la qualitat del musclo i fer-lo més resilient als canvis ambientals. La previsió per aquesta campanya és recollir fins a 50.000 quilos de musclos criats a roses. Tot i que aquesta quantitat representa una petita part de la producció total, la intenció és que en un futur proper la majoria de les cries provinguin de proximitat, reduint així els impactes del transport i assegurant una millor adaptació al medi local. L'any passat tenien un problema molt greu, que hi havia una salinitat altíssima. Això ens donava una incertesa perquè mai en la vida havia passat que no sobrés aigua als arrossals, diguéssim. No ens havíem trobat mai en aquest cas i no sabíem com evolucionaria el musclo. El que va passar que va haver una quantitat de musclo reduïda, en canvi al final de campanya va ser una qualitat molt bona. I enguany esperem que la qualitat sigui millor perquè tenim l'aigua està dolça més que l'any passat no teníem. El suport del Departament d'Acció Climàtica és clau per a aquest projecte que busca superar les qüestions administratives i tècniques per fer realitat aquesta transició cap a criances locals. Aquesta iniciativa no només promou la independència dels productors, sinó que també garanteix un producte de proximitat, de qualitat per als consumidors, contribuint així al desenvolupament sostenible de la zona.